El que jo us volia plantejar és, primer, us veieu reflectits? Creieu que és exagerat aquest diàleg? Què faríeu per ampliar la mirada de la justícia tradicional i la de la justícia restaurativa, també? Quins ponts haurien d'establir-se? Com es poden complementar? Com podem donar la veu a les parts, tot mantenint les normes processals que tenim ara? Quan vulgueu, encetem aquest debat. Algú de vosaltres? Bueno, primer de tot, felicitar-vos, perquè ha estat molt similar, no, als pensaments que jo crec que un i l'altre. I, de fet, volia reflectir també que sempre es diu no us publiciteu bé. La justícia tradicional sempre diu no us acabeu de publicitar, però crec que el que ha dit el doctor Tamarit, no?, de les resistències al canvi, aquí jo les veig com el punt més essencial de per què no acaba d'inserir-se. No sé si és que no es publicita bé o que la resistència al canvi fa que les vies per poder trobar un lloc millor siguin realment difícils. Hi ha un autor que es diu Bion, i a mi m'ha fet pensar això, que diu que perquè una idea nova es pugui portar a terme, diu, necessitem tres estaments. El primer, doncs, és la nova idea, que ell en dirà el místic, però aquí seria la justícia restaurativa, i tots els que han potenciat la justícia restaurativa serien la figura del místic. Després hi hauria l'establishment, que hauria de fer possible, ell dirà, perverteix la idea inicial del místic, però la perverteix per què? Per la resistència al canvi i per poder-la fer possible a la societat, que seria aquest tercer nivell, per poder acceptar una idea nova. Ell va dir aquesta idea després de fracassar, encara que els resultats fossin positius, seguia fracassant en accions grupals quan realment l'establishment no sentia com a seus aquests elements. I jo us voldria preguntar, no? És a dir, què hi ha d'això de que es pugui, que la justícia restaurativa es pugui integrar i se la pugui fer sentir seva també la justícia tradicional? És a dir, com vosaltres podríeu treballar conjuntament perquè l'establishment pogués integrar la idea més mística, no?, en el sentit de Bion. Mm-hmm. Mm-hmm. Ho fem, el de treballar conjuntament quan podem i ens deixen. I el que passa que donar a conèixer la justícia, des del 2006 que estem donant a conèixer la justícia restaurativa, no? Des de la declaració de la ONU, des de que es va fer el pla marc del programa de mediació penal amb el Departament de la de Justícia de la Generalitat, etc. Però encara ens trobem ara a molts magistrats, a molts advocats, a molta gent que no saben de quina manera poden mediar o poden solucionar els conflictes que tenen o els delictes que han comès, que no sigui anant a un judici, no? Ens trobem amb la resistència del desconeixement, no? Per això parlava la Carme de publicitat, és a dir, de fer difusió, perquè ens trobem encara veus que ens diuen, magistrats que ens diuen, advocats que ens diuen, ostres, està molt bé poder entrar al programa de justícia restaurativa per solucionar els conflictes. Clar, estem al 2019, no? Ha passat molt de temps. Sí, evidentment la resistència al canvi crec que és essencial dintre de l'administració de justícia. De fet, jo he reflectit mínimament la justícia tradicional i és bastant més impertinente, perquè no es vol acceptar que forma part, que és el que nosaltres reivindiquem, els que creiem en això i des de GEMME per descomptat, no es vol acceptar que forma també part de la tutela judicial efectiva, que la justícia penal essencialment sempre ha mirat al procés i a l'acusat. I per sort hem avançat molt amb les garanties cap a l'acusat, però d'esquena absolutament a víctimes, no? I de fet encara hi ha molts companys meus que em diuen que no hi ha víctimes fins que hi ha una sentència que ho digui, eh? I bueno, això seria una simplificació de tota la idea, no? Per tant,
És important i jo crec que molts quan en tenen coneixement, però és després d'haver-ho viscut o després d'haver fet un cafè amb el jutge que s'ha estalviat un judici de 3 dies i llavors diuen, ah mira, ostres, potser això sí que és bona idea, no? O sigui, fins i tot això que has dit, no? De la perversió de la idea, no? De dir, evidentment, bueno, la justícia restaurativa sí, però per a lo que m'interessa, no? Que és a veure si m'ahorro algun juici, no? Malauradament estem encara, és veritat que no tenim una llei i que això dificulta i que aquest obstacle no el tenim a menors i per això ha avançat tant la justícia juvenil i la justícia restaurativa a l'àmbit de justícia juvenil. Evidentment, la llei ens fa falta, però no és només la llei el que ens fa falta un canvi molt important de xip, perquè l'Estatut de la Víctima alguna cosa ha introduït, però no ha servit per un canvi real en aquesta matèria. Per tant, jo sempre dic, sí, no, evidentment que ens cal una llei, com deia el doctor Tamarit, ens cal una llei que ens digui on encabim dintre del procés els acords restauratius, però no només això. Si només esperem el canvi d'una llei, no és suficient, perquè és evident que els jutges, lo de siempre lo hemos hecho así, és el principi fonamental de dret que s'utilitza a l'administració de justícia. Sí, jo seguint una mica amb el que diu la Carme, perquè em trobo amb els mateixos casos que ella, hi ha una mateixa situació. Tenim el problema del desconeixement, que jo crec que, i compartint amb els meus companys, jo també soc magistrada del penal, hi ha un desconeixement i un per a què i un però què fem amb això. Però per altra banda també és veritat que el problema de la integració legal procedimental és molt important, sobretot la possibilitat del principi d'oportunitat, no? De l'aplicació un cop has tingut un procés de restauració. Clar, el tema penal el tens sobre la taula igual. Potser des del punt de vista de la instrucció és més fàcil jugar amb sobreseure el procediment abans, però clar, quan ja està l'acusació feta i el tens del procediment penal és molt difícil, no? I l'altre dia em vaig trobar amb un cas que fins i tot que a mi em ve de destacament fiscalia de Sant Feliu, que és un gent jove de més i tenia l'altre dia un tema d'una baralla en què havia diversos lesionats, no havien vingut perquè era una vistilla de conformitats, per tant els testimonis no havien vingut, però eren tots dos grups de la mateixa baralla que havien passat per mediació i que havia un acord en el que havia estat una mediació indirecta, havia un acord en el que deien pues, que havien entès que el conflicte era una cosa puntual, que, no, que ja se sentien reparats, que no volien seguir, etc. Llavors el fiscal em deia, jo què faig amb això? Cap, jo retirar l'acusació tampoc, jo què faig amb això? Diu, bueno, els testimonis eren parella i germà, per tant també es podien acollir a la dispensa, no havien vingut aquell dia. Diu, bueno, doncs fem el teatrillo, no? Que fem sempre, que ja ho sabem com va això, que no declarin, i el fiscal va renunciar als testimonis, no van declarar, han dictat la sentència absolutòria, van marxar a casa, tots contents. Però clar, això ens ho podíem haver evitat, tot aquest teatrillo, perquè dius, bueno, doncs si hi ha hagut una reparació, lo lògic seria que pel principi d'oportunitat pues, ja no tiréssim endavant amb aquesta causa, no? Llavors hi ha un problema procedimental, també hi ha un problema gran de coneixement, no? Això tampoc, llavors des de la formació tampoc s'està introduint aquest concepte, ens falta com introduir-lo molt, no? I realment i res. Bueno, molt bé. Bueno, seria molt bo que tingui de formació part de lo que puguem fer a les universitats amb el diferent alumnat, també a l'escola judicial pogués haver una assignatura, una optativa, un lo que sigui, doncs com a mínim que parlessin de la justícia restaurativa, que a la millor hi és i jo no ho sé, però sí que ens n'adonem de que hi ha molts jutges joves que tenen plaça nova i que el primer que fan o quan algú el seu lletrat de l'administració, etcètera, etcètera, els parla del programa, de seguida truquen perquè entenen de seguida que és una via de solució de conflictes que a vegades ells no poden atendre-ho amb el delicte que tenen damunt de la taula. És a dir, que primer s'ha de solucionar el conflicte subjacent per passar després al delicte perquè aquell delicte no es cometi més. Sí, està clar. Sí. I jo també, jo us volia felicitar a tots, el doctor Tamarit,
per haver-me convidat i per aquesta exposició que heu fet brutal, eh? M'ha encantat, una cosa VIP de veritat. Llavors jo, des del punt de vista de l'advocatia, de l'advocacia sí que us puc dir, a veure, hi ha un problema d'informació, bàsicament els advocats ens devem al nostre client, els advocats no tenim com a finalitat sí, actuar pel bé global, però quan estem defensant una persona, el nostre deure és defensar aquella persona i res més, els interessos d'aquella persona. Llavors, a mi el que em dona la sensació és que ens trobem amb dos vies molt diferenciades, o sigui, de cara a la víctima hi ha, evidentment, un oblit gran i, sens dubte, és imprescindible el tema de la restauració i recolzaria, però això com ho juntem amb un dret penal que a mi em dona, que en la societat en què estem i cada vegada com avancem, cada vegada és més retributiu i menys preventiu. O sigui, de cara a la víctima tenim una idea clara de reparació, en canvi, de cara a l'autor del presumpte delicte, cada vegada és més la idea de sanció, càstig i duresa màxima. O sigui, estem anant en una societat que no sé si per les pors que caien, pues, tothom té tendència a buscar seguretats i la pena, com per exemple en el tema, com ha dit molt bé, per exemple, amb el tema de la manada, que la discussió era la paraula, ha dit el doctor Tamarit, de la sèrie d'abús o violació o agressió. Però, en el fons, també hi ha hagut altres sentències, no es té en compte que potser la pena és igual de greu o més que si hagués qualificat d'una manera o una altra. El tema conceptual no té res a veure amb la gravetat aflictiva que li dona sobre la persona. Llavors, a mi dona la sensació que estem en un moment que no sé si les onades afavoreixen o no afavoreixen, perquè el que està clar és que la llei s'ha de canviar i la llei ha de ser inclusiva, perquè si no tindrem 30.000 problemes com els estem tenint. I que tant la part de la restauració de la víctima com de la responsabilització del que ho fa tenen que anar amb la mateixa línia. Una no pot ser retributiva i l'altra purament restaurativa. Em dona la sensació que estem en una societat actual que o fem un canvi de mentalitat i fem una llei d'una manera més de llonces o això serà difícil convergir, perquè la gent vol sang. I si vol sang, llavors la restauració és difícil com encaixar-la, que repeteixo, jo crec que és essencial i que s'hauria de fer. Moltes gràcies. Sí, jo és evident, no? I crec que la setmana passada reflexionàvem precisament de que els que defensem aquest altre tipus de justícia estem nedant contra corrent i que la corrent és justament la contrària, és més retributiva, no? I tota pena és poca, no? Però els que portem anys treballant en l'àmbit penal, jo crec que és fàcil arribar a la conclusió de que és un sistema fallido, o sigui que ni és preventiu de cap manera, la prevenció general no funciona, vaja, ho dic obertament i perquè crec que no funciona, i la prevenció especial doncs funciona només, crec, amb els casos on les circumstàncies personals i socials acompanyen. Perquè si una persona, per molt que la traiem i la fiquem en una presó i durant anys i anys i anys, després la tornem a posar allà mateix d'on ha sortit, les possibilitats de que tornem a tenir el mateix tipus de delicte són molt grans. I a més, tampoc funciona com a satisfacció a la societat, ni a les víctimes, no? Perquè realment la gent és igual, es celebra el judici, posem unes penes bàrbares, perquè el Codi Penal les preveu, unes penes bàrbares amb alguns delictes, i a tothom li sembla poc, com si passar per una presó fos, no? Jo dic, jo sempre, perquè tots els, no, sopars que parlem d'això, no sempre és que no les passa nada i tal i qual, no? Bueno, vull dir, em sembla mentida, però dic, jo no he ficat a ningú a la presó que vulgui entrar, no? Jo no he ficat a ningú que digui cumple la pena de prisió, gràcies, que me voy allí unos días de vacaciones, no? És que no he vist a ningú, i ningú dels que estan a dintre s'hi vol quedar, no? Vull dir, veiem aquella pel·lícula de Cadena Perpètua, que aquell pobre avi que no volia sortir, però jo no me n'he trobat, probablement hi haurà algú potser, però jo no me n'he trobat de ningú que vulgui estar a la presó. Per tant, el component aflictiu és molt important amb les penes de presó i en canvi la societat sembla que no fem res, no? No fem res. Però aprofitant que ha parlat d'advocat també volia dir, els advocats, ho sento, però han de canviar també el xip,
Nosaltres hem endegat un programa pilot de derivació a mediació al Servei de Justícia Restaurativa, millor dit, els assumptes que ens arriben per enjudiciament a l'audiència, només de moment ho està fent la secció tercera, amb poc èxit, tot s'ha de dir. Vull dir que ho dic perquè ja m'avanço, perquè els companys diuen, ves, com no sirve de nada. Digo, bueno, esperaros, hombre, que acabamos de empezar, que solo tenemos unos casos. Però clar, és que és molt difícil, quan arriba el fet d'enjudiciament, és molt difícil que les parts vulguin participar en un procés perquè probablement porten anys esperant el judici i, quan per fi, i sobretot a l'audiència, i quan per fi arriba el moment diu, ah, i ara volen que faci una altra cosa. Però és que els advocats, hi ha una resistència però numantina a dir no deixem anar el client, sigui víctima o sigui presunto victimario, no deixem anar. Per tant, vull dir, he introduït la variable de dir, bueno, com a ponent, com a sala, primer cridem els advocats per explicar per què derivem a justícia restaurativa. Per tant, no es tracta de forçar a l'acusat a que es conformi, que arribi una conformitat i tal. No es tracta d'això, sinó es tracta d'oferir un espai diferent i un espai que, sobretot per les víctimes, el que és clar és que en el judici no li donarem, que el judici no serveix. Al contrari, revictimitza pràcticament sempre. Jo no he sentit a cap víctima que em digui, he sortit encantada de la sala de víctimes. Mai. Ai, de la sala, perdó, de judici. Mai. Per què? Doncs perquè, tot i tenir sensibilitat victimològica, el judici no és un espai restauratiu. Però tal com hem dit, aquest espai per les víctimes que parla la Carme i també pels ofensors, moltes vegades aquest espai s'ha de respectar al seu moment. Per això diu, és que hem tingut poc èxit, és que a vegades hem d'esperar una mica a que les víctimes sigui el seu moment. Estan en un moment que tenen el judici ja a punt de tocar dels dits després de 3, 4, 5 anys d'espera. Amb dos advocats que tenen a les persones molt subjectes, no? Doncs a vegades, per no revictimitzar la víctima, hem d'esperar que sigui el seu moment, quan toqui, i bueno, a vegades és complicat que la víctima se deixi a començar a parlar una mica d'aquell problema que té, de les pors que té, que li han generat, de les necessitats que té, a part de les retributives. Sí, comparteixo molt les opinions i reflexions que se'n fan aquí. També em poso en la situació de la víctima, que és un tràngol per ella en el judici, que no vol veure la persona i el seu agressor i tot això. Llavors veig que estem molt enfocats en la part final d'aquesta història i que deixem molt de posar-nos en el punt inicial de partida. I jo, si vull creure que les justícies poden anar de la mà, també em pregunto per què no anem de la mà els que estem treballant, perquè n'hi ha projectes, programes, serveis, professionals, recursos, agents, i no veig desorbitar que hi hagin equips que en la fase d'instrucció o d'assessorament de primera línia de mà de la justícia, un treball més de xarxa. Tan important és l'atestat, la denúncia, com aquell psicòleg forense que pugui aportar la seva visió, o equips que estiguen més en el punt de partida, per no trobar-nos que en la sentència o en la fase més final del procediment estiguem parlant d'això de la justícia restaurativa. Vull creure que pugui haver-hi des de l'inici aquestes mans que treballem més plegats en això. Dic una reflexió, si és una pregunta o si es treballa cap aquí, perquè val la pena recabar més informació, dedicar més temps en aquesta part, i aleshores
posar la línia de treball cap a quin enfoc, si mediació, assessorament, denúncia, o sigui, judici, perquè els serveis cada vegada s'estan especialitzant i anem ampliant també les visions d'aquesta justícia. Ja, i m'agrada molt doncs, conèixer que hi ha molts treballs a fer i serveis. Anem una mica amb uns temps, ja ens estem d'això. Teníem dues paraules demanades. Us faria que féssiu les dues paraules i faríem la conclusió final, d'acord? Hola, bon dia. Bueno, jo he aixecat la mà per una mica per aportar el que deia el doctor Tamarit, no? Que és el tema de l'avaluació de la mediació. No? Si, quan parlem d'èxit, si l'èxit ha de ser única i exclusivament tenir uns acords o haver fet una trobada. No? Aleshores, ell plantejava, i jo crec que això també els serveis de justícia restaurativa hem d'anar integrant la nostra avaluació, no? Quotidiana, és quines altres coses, sí, aporten això a cada una de les parts. Aleshores, és cert, i ara concretament a la magistrada de la secció tercera, no? És cert que hi ha pocs acords, o que hem fet molts poquets acords víctima i ofensor, però també és cert que la majoria de les víctimes han estat contactades, han tingut un espai propi per poder expressar que el seu temps és un altre temps diferent al del temps judicial. Sí? I que s'han sortit d'allà amb el que abans també el doctor Tamarit deia, no? Sobre la satisfacció, que altra cosa aporta o pot aportar aquests espais de restauratius. Deixem l'altra pregunta. Perdona, jo només era un comentari sobre el fet que estàs parlant de que els, bueno, dels acusats que mai no volen entrar a la presó, que ningú entra content, que, bueno, però la meva pregunta és, algú li ha preguntat a una víctima si vol ser víctima? Perquè és que ningú li ha preguntat amb ella o amb ell, i és víctima i s'ha d'aguantar i ningú l'ajuda, ningú li fa res. Només pensem en la rehabilitació de l'acusat i la rehabilitació de la víctima. On està? No. No, no, i tant que pensem en la rehabilitació de la víctima, i vull dir, tenim aquí la Lídia que treballa a diari i molt amb l'oficina d'atenció a la víctima, per tant, i tant que es pensa en la víctima. I el que passa és que jo, diguem, el temps és limitat i m'he centrat només en la reflexió del que sembla que la societat demanda. La societat no demanda una atenció a la víctima. No demanda això. La societat el que demanda és una pena més gran pel victimari. I és això el que volia posar sobre la taula. I ara segueix Isabel, però contestant a l'Albert, evidentment ha sido un comentario provocador, no? Sí, seguint el meu estatus en aquesta taula de justícia tradicional, evidentment, i n'hem parlat amb vosaltres, quan des de l'audiència es va plantejar la derivació al Servei de Justícia Restaurativa era per reclamar aquesta intervenció vostra partint de la base de que les víctimes dels delictes comesos i que es jutgen a l'audiència són les víctimes especialment vulnerables i especialment victimitzades perquè els delictes són més greus, no? I l'argument de hem de tractar les víctimes i hem de donar-los un espai diferent no ajuda a convèncer els jutges penals per derivar el servei. Per tant, l'única, diguem, l'única possibilitat de convèncer-los és dir, i a més, evidentment pot ser una conformitat i t'estalvies el judici, no? I per això era la conya de que no hem tingut gaire èxit. Però n'hem parlat, i avui mateix hi havia una reunió d'unificació de criteris a l'Audiència de Barcelona, en la que he hecho campana, por cierto, amb la que precisament el feedback sobre aquests mesos d'experiència del programa pilote és veritat que no hem tingut cap conformitat, però l'altre objectiu que era donar un espai a les víctimes l'hem aconseguit i les víctimes han expressat totes aquesta satisfacció sobretot perquè algú els hi ha preguntat el que realment, com se senten, com es troben, quines pors tenen, què desitjarien. I això mai no li preguntaran en un judici. Per tant, per mi, l'objectiu està complert.
al derivar a mediació o a justícia restaurativa. Per mi l'objectiu està complert, perquè aquest era un dels objectius. Si a més hi ha conformitat, mil sobrejuelas, però si no, almenys li han donat aquest espai a la víctima. Bé, ho hem de... Molt cura, és que ens estem menjant en la part del cafè, o sigui que... Va bé, doncs, va bé. Però dos minuts. Però no, no, dos minuts no, mig minut. Seré molt breu, però és que em sembla important. Tendim molt a dir que la societat és punitiva. I és perillós difondre aquesta idea, perquè de fet hi ha recerca sobre actituds punitives que mostren que la societat no és tan punitiva com pensem de vegades, i que... De fet, la societat és molt complexa. El que sí que crec que hi ha és una gran irresponsabilitat per part de molts mitjans de comunicació. Per tant, l'opinió que a vegades tenim de la societat és el que mostra l'opinió publicada. I després una gran irresponsabilitat per part dels partits polítics i per part de molts líders socials que renuncien a exercir una funció de lideratge i de pedagogia. I penso que nosaltres aquí ens podríem instal·lar una actitud elitista de dir que la societat és punitiva i nosaltres som els bons, que som els que pensem en les coses com les hem de pensar. No, jo crec que hem de generar dinàmiques de diàleg amb la societat. No? Al cap i a la fi, la justícia restaurativa és diàleg. No? I penso que aquest tema... Bé, només volia dir això. Que... Vale. Sí, vale. Ens trobem...